benvinguts tots els presents. Estem enormement sorpresos de la qualitat del públic que ens ha vingut a veure avui. Molt bé. Bé, benvinguts, com dèiem, en nom de les dues corals o grups cantaires que avui actuarem, a aquest concert especial. Concert especial perquè, com acabo d'avançar, comptem amb la presència d'un cor convidat del que estem molt cofois de que siguin aquí. És la primera vegada que coincidim i segur que és l'inici d'altres diferents coincidències. D'acord? Doncs us faré una petita presentació del cor que ens acompanya avui. És el cor de Es tracta del cor de cambra i Dilettati, o Dilettati, perdó. Un joc de lletres. És un grup polifònic que canta normalment música, o ha estat cantant música de cambra polifònica dels segles XIV i XV. Però tot i així, evidentment, ells han ampliat molt el seu repertori i canten de tot. Llavors, aquest cor es va crear l'any 2000 i tenien la seu inicialment al Col·legi de la Salle Bonanova de Barcelona. No sé si continueu amb el mateix espai. Inicialment els movia, en especial, el desig d'interpretar composicions, sobretot el Renaixement i del Barroc. I com hem dit també, doncs, han anat ampliant lògicament el seu repertori i han anat afegint doncs, músiques de tot tipus, com avui també podrem comprovar. Habitualment el cor Dilettanti participa habitualment en acoteixements músics corals a Barcelona, a la resta de Catalunya, a diferents llocs, oi? Amb activitats organitzades algunes per l'Ajuntament i altres per diferents entitats. El Cor de Cambra Dilettanti és membre de la Federació Catalana d'Entitats Corals i actualment avui ens acompanyen 15 cantaires, crec. Sí. Molt bé, estupendo. I des de l'any 2003 dic que el cor està dirigit per Esther Doñate Gil. D'acord? I amb aquesta petita presentació que hem fet, doncs els donem un gran aplaudiment. De seguida els convidarem a pujar a l'escenari perquè començaran ells aquest concert. Dir-vos quatre coses de la Crescendo, que suposo que la majoria coneixeu. Sabeu que la Crescendo va començar les seves cantades l'any 2003, tot just l'any passat van fer el 20è aniversari, amb els actes tan sonats i les activitats diverses que van fer, la publicació d'un llibre. Hem d'esmenar especialment a l'autor d'aquest llibre, que és el Ferran Prats, que el tenim allà darrere, el supercantaire nostre. Evidentment, el repertori de la Coral Crescendo també és un repertori molt variat. S'han fet des d'obres clàssiques, senceres com pot ser Glòria de Vivaldi, a altres com una missa criolla, un muntatge com és la Llegenda de Sant Jordi. S'ha fet molta cosa diferent. Fins als últims moments d'activitat, com ha estat aquest curs, en el qual doncs, hem treballat també un repertori variat. Estem dirigits actualment per el Bernardo Latini, que l'aprofito també per fer tota la seva dedicació, esforç que vam fer que ha tingut al llarg del curs. D'acord? Doncs sense més preàmbuls passo a presentar... Bueno, perdoneu, una prèvia. Haureu comprovat que aquí posa allò que s'ha posat de moda últimament, que és el de la taquilla inversa, etc. La taquilla inversa no és ni més ni menys, sabeu que és entrada lliure i de la mateixa manera que
de forma lliure centrat et pot sortir, només faltaria, però lo de la taquilla inversa és, al final, si algú considera que pot valorar-ho d'alguna manera amb algun, alguna aportació econòmica, doncs que ho faci, perquè tot això va per cobrir una miqueta de despeses que sempre generen aquests concerts. D'acord? Agrair al Ateneu, lògicament, la disponibilitat de sales i d'instal·lacions com les que gaudim. I ara sí, convidem doncs al cor d'autor, i anirem enrere en el temps, farem una cançó de Mozart, dels nocturns, i anirem anant cap a l'estiu més antic, que és el que nosaltres doncs, estem a viure. I dilettanti, cor de cambra, i dilettanti en italià vol dir els que disfruten, els que diletten doncs nosaltres gaudim de trobar-nos i cantar aquest estil de música, i és el que intentarem fer-vos arribar aquesta tarda. Gràcies. Un rosa.
Tutta desiderosa.
la la, je ne sais dire, la la la, je ne vous dirai, et la la la, je ne vous dirai. Ces soldats
a pujar, com no pot ser d'una altra manera, el cor crescendo, sisplau. Endavant. En context i comentar que farem un petit viatge. El nostre repertori d'aquest concert, al final de curs, està organitzat per parells d'obres i hem començat amb el Osacum Convivium de Luigi Molfino, compositor del segle XX d'Itàlia. I ara continuarem amb una altra peça sacra de Lord Bless
Precio Equipo, de Peter Lutkin, compositor i organista nord-americà, com primer tastet de música religiosa. I després anirem a altres latituds. D'aquesta peça de Bello Tornis, que és en primer cas és una obra letona i en el segon cas és d'un compositor estonià. Mm-hmm.
Fill the meu corpo.
Evidentment, fa referència a un dels reis mags, però no és una peça ni religiosa ni que fa referència al Nadal, sinó, en realitat, el rei negre és una deïtat venerada per tota la comunitat afrodescendent. Especialment. I després anirem a una província de l'Argentina que es diu La Rioja. La Rioja especialment es celebra a tot arreu, en realitat, el carnaval, però a La Rioja, pel temps del carnaval, es fa la Fiesta de la Chaya. La Chaya és una celebració i que dona nom a aquest ritme que farem, el garrobo, el garrobal és la peça que farem, i és una xaja, que és un ritme típic d'aquesta zona, i parla de tot allò que comporta, l'alegria que comporta quan s'acosta el temps de carnaval. Bye.
repica tamboriles i les compasses. I esta criolla de lleos y blanqueados, cuando cambian de cobre, cambian de estado. Estos corazones se van con el candombe y con ese ritmo profesar. D'esclavitud, o almenys d'aquell tipus d'esclavitud als camps i a les mines, i per tant acabarem amb dos d'aquests negres espirituals, que són una mena de línia molt coneguts, molt versionats, i
Bé, esperem que gaudeixiu. En primer cop farem Let's Break Bread Together. Compartim el pa, el vi, preguem junts. I després el Sweet Love, Sweet Chariot. Una mena d'alegoria també pel que significava creuar el riu Ohio, que dividia els estats del nord i del sud. Hi ha un paral·lelisme amb el riu Jordà, de la Tierra Prometida. Amb això acabem. Moltes gràcies. Yeah.
petita, una, com es diria a la meva terra, una xapa, una petita cosa afegida. I ens cantarem junts amb I Dilettanti, cor de cambra, una peça molt especial, que té un missatge molt important. Us convidem i ja us comento alguna cosa que és el que farem. Aquesta gent que comparteix camí amb nosaltres, el cor de cambra militante i maestra. Esther Doniate, gràcies. Com que el cant uneix veus, uneix intencions, i estem patint el món, pateix una crisi de guerres i sembla que això no s'aturi més. Però el petit gra de sorra que podem oferir són les nostres veus i farem una obra que es diu El cànon de la pau, d'un compositor francès que es diu Francis Terral. Cànon de la pau per a tots vosaltres. Moltes gràcies.